Espai patrocinat per Essel Free. Bona nit, benvinguts al Cercle Central, inici prometedor del Reus Deportiu. Dos partits, dos victòries. La darrera, diumenge, contra el Palafrugell per 4-3. Ho analitzarem tot plegat amb el Ricard Notario. Un programa, el d'avui, on també parlarem de futbol. Ens visitarà el Marc Carrasco, entrenador del Redis, que va empatar aquest cap de setmana contra el Cambrils Unió 2-2. Benvinguts al Cercle Central, comencem. Dos partits, dos victòries. Aquest és el bagatge prometedor, com dèiem, del Reus Deportiu en aquest inici de Lliga. 4-3 contra el Palafrugell, en un partit on va brillar Raúl Marín, amb 4 gols, que va demostrar un cop més que per ell no passen els anys i que segueix en un moment de forma espectacular. El Reus-Palafrugell, marcat pel retorn de Romà Vancells al Temple Roig i Negre, va començar amb un ritme frenètic, amb diverses ocasions reusenques que van topar amb el Ferro o amb Puigbí. I quan més perill estava creant el conjunt local, un contraatac del Palafrugell, conduït a la perfecció per Caco i Vancells, va acabar amb un gol de Canet, en l'única acció visitant, en la qual Martí Zapater, impecable en el seu debut a casa, no va poder fer-hi res. Després del gol, el Reus va estar tocat, tot i que va continuar portant la batuta del partit. Raúl Marín va situar l'empat des del punt de penal i amb l'1-1 es va arribar al descans. A la segona part, el mateix Marín es va encarregar de fer el segon, després d'aprofitar un refús de Puigbí a xut de Felipe Castro. El killer, que estava amb la punteria afinada, va firmar el seu hat-trick particular des del punt de penal, però un minut i mig després, el Palafrugell va retallar distàncies amb un gol de Caco. Marín, que encara tenia pólvora, va fer el quart del Reus i també el seu particular des de falta directa, amb una facilitat insultant. Els del Baix Empordà van tornar a collar el Reus amb el tercer, obra de Sergi Canet, però la victòria es va quedar al Palau d'Esports. Crec que són 3 punts molt, molt importants, perquè el Palafrugell és un equip que crec que ha fet molt bona plantilla, està planejant molt bé els partits i donarà feina aquest any, i treure aquests 3 punts per nosaltres són importants. Les sensacions són bones, trobes gent que feia molts anys que comparties vestuari, que veies fora la pista. Per tant, jo crec que sempre que tornem a Reus, ja sigui jugar a hockey o a fer el vol, doncs seran bones sensacions, perquè hem passat 4 anys molt, molt bons aquí. Triomf del Reus, que suma els 6 punts possibles en aquesta arrencada de l'Hockey Lliga. Aquesta setmana ja arriba el primer plat fort de la temporada, amb el clàssic contra el Barça al Palau d'Esports. Bé, doncs a banda de la victòria del Reus Deportiu, anem a fer un cop d'ull a la resta de resultats d'aquesta segona jornada a l'Hockey Lliga. Són els que veuen en imatges: l'Alcobendas 4, Lleida 7, Noia 3, Manlleu 4, Liceo 3, Girona 1, Alcoi 8, Voltregà 2, Barça 11, Igualada 1 i Caldes 3, Calafell 4. La classificació que queda de la següent manera després d'aquestes primeres jornades, amb Barça, Reus Deportiu i Manlleu, que ho han guanyat tot. Destaca sobretot aquest bon inici del Manlleu. Pròxima jornada, com bé escoltàvem a la crònica, Reus Deportiu-Barça, per tant, en joc el lideratge d'aquesta Hockey Lliga, amb 4 punts, Alcoi i Calafell, amb 3, el Lleida i el Deportiu Liceo, encara amb un partit menys, amb 3 punts també el Girona, amb 1, Palafrugell i Noia, i encara sense puntuar, Caldes, Alcobendas, Voltregà i Igualada. I un cop repassada la classificació, anem a endinsar-nos ja en l'anàlisi d'aquesta victòria per 4-3 contra el Palafrugell. Ens espera ja el Ricard Notario. Bé, doncs anem a analitzar aquesta victòria del Reus Deportiu amb el Ricard Notario. Hola, Ricard. Bona nit, Edu. Jo crec que ja la pissarra, no? Podríem batejar aquesta secció en la pissarra de Ricard Notario. De seguida desgranarem aquest triomf del conjunt roig i negre, però abans té un nom propi aquesta victòria, que és la de Raúl Marín, 4 gols. 4 gols al Raúl. El que passa és que el Raúl ja s'està traient l'etiqueta d'home gol. No és que se l'estigui traient, sinó que està fent moltes més coses. A banda de marcar, eh? Sí, sí, clar. Jo sempre he dit que el Raúl és un subsistema en atac per tot el que t'aporta, però és que ara ens trobem davant d'una versió de Raúl Marín molt més completa, un jugador que no està marxant mai dels partits, i mira que els rivals el busquen, i a part la faceta d'assistent, la faceta de temporitzar el partit. Jordi García està fent un nou Raúl Marín molt més complet, i escolta, si estàvem parlant ja d'un jugador top 10 mundial,
el tàndem Raúl que no puja al pòdium, eh? Bé, doncs, quatre gols que va fer el Raúl Marín i, si et sembla, Ricard, anem a veure'ls a la pissarra amb el Joel Gomis. Anirem a veure aquesta victòria, anirem a analitzar-la, 4-3 davant del Palafrugell, aquesta segona jornada de l'Hockey Lliga. Doncs bé, Edu, si et sembla bé, i si no, doncs també. Començarem veient el vídeo dels 7 gols. Veurem els 4 gols del Reus i els 3 del Palafrugell d'aquest partit de diumenge al Palau d'Esports. Sí, veiem aquí un triangle final executat perfectament. El Palafrugell és un equip que corre molt, molt bé les contres i sobretot que les finalitza molt bé. Aquí el normal és que el rematador s'hagués passat de frenada i el finalitzes de forma espectacular al segon pal amb una gran passada. Raúl Marín, aquí quan va fer el primer vaig dir, avui el Raúl, com jo a vegades dic, pongan música. Quan te fa el primer pots estar davant d'un recital. Aquí li trenca el Puigbí, aquí veiem que fa una passada. I després es queda, el que parlàvem de les frenades, aquí un jugador qualsevol, després de fer aquesta passada endarrere, que és una passada molt de qualitat, aquí es passaria de frenada, però no. Es frena en situació de la bola queda morta i l'acompanyo. Un altre penal, és que te la posa on vol. Té un guant amb aquest estic. Troba el forat, sempre troba el forat. És un porter que el coneix molt, el té molt estudiat i, bueno, m'atreveixo a dir que el va desquiciar, el porter Xavi Puigbí, el va desquiciar. Aquí veurem una falta directa tècnicament molt ben executada. Hi ha gent que va protestar que era bola alta. Escolta, la bola alta és un metre i mig, són dos pams sobre damunt de la porteria. Aquí el jugador fixa molt bé el Martí Zapater i la posa triant les teranyines de la porteria. Una execució espectacular perquè els nens aprenguin i la vegin. I aquí tenim un dels mestres de l'hoquei mundial, com és Raúl Marín, que aconsegueix seure a Xavi Puigbí, un dels millors porters del món, també. Sobretot un porter especialista en jugades de pilota parada i el Raúl el va desmuntar. Aquí li canvia de posició i quan la senta a terra el Raúl li diu, vinga, va, posa la clau per aquí. Com l'aguanta, eh? Molta facilitat, molta facilitat. Sí, sí. Penal, també molt ben executat per Sergi Canet. Jugador molt bon xutador, tant de pala com de cullera, i veiem aquí també que busca molt bé l'escaire de la porteria Martí Zapater, que no pot fer-hi absolutament res amb aquest xut. I aquests són els 7 gols que vam veure ahir en el partit, però és que el Reus podria haver marcat molts més gols, Ricard. Sí, em sembla que vaig arribar a comptar 5 pals. Aquí en veiem un de Felipe Castro, i és el típic pal que la pilota et pega, li toca el guant, el patín, a l'esquena del porter i entra. Doncs no, es va acabar desviant d'una forma que no va anar a porteria. Aquí un 1 contra 1 de David Gelmà, que marxa perfectament per la valla, aixeca la bola amb un gest tècnic molt bonic, la pilota va al pal. Després tenim 30 segons després una de les seves especialitats, que és un xut de cullera que rebenta la porteria. La porteria jo crec que es mou. I que Companyo està a punt d'aprofitar el refús. I ara ja estem veient una acció que tornarem a veure tot seguit, que és la Raúl Marín i Companyo fent un 2 contra 1 a la valla, que tu volies destacar per la gana d'anar a voler buscar la pilota. Sí, fan un 2 contra 1. Després parlarem de la defensa que fa el Reus enguany, però aquí m'agradaria descriure la gana i l'ambició que té aquest Reus per anar a buscar una pilota a la valla dividida. A partir d'aquí munta les contres. El Reus és un equip que contraataca molt i molt bé. I després té la facilitat per definir. I aquí veiem una altra jugada marca de la casa de Raúl, que aquí sí que m'atreveixo a dir que és el millor jugador del món per darrere de porteria. Ell mateix es crea totes les jugades per sortir per un pal, per l'altre. I una altra pilota que acaba el pal. I ara veiem aquí una acció individual de Marc Julià, que tu també volies destacar. Marc Julià, que amb aquestes dues jornades ha fet un passet endavant, el passet endavant que li demanàvem, aquí amb dos gestos tècnics espectaculars, sempre la bola per sota les cames, primer cap a la seva pala, després cap a la seva cullera, demostrant que és un jugador que et pot sortir per tot arreu i que té molt de desequilibri. I tornarem al nom propi del partit, que és el de Raúl Marín, on ja ho hem anat veient amb els gols, però amb aquesta jugada queda demostrat que la lesió a l'espatlla ja és història. És història. Tot i això, a la tombarella no s'acaba d'aixecar molt bé a la primera, però sí, estem davant d'un Raúl, com hem dit abans, que s'està transformant en un jugador molt, molt complet. Aquí fa aquest gol i, escolta, la gent que hi havia al pavelló, cau, sí, és espectacular, rematant amb una mà, una bola que s'aixeca amb tota la intenció del món. No, és un jugador casat amb el gol i, a més, està creixent molt com amb altres aspectes que potser abans li fallaven una miqueta, que ell mateix n'és conscient, però estem davant d'un jugador que encara aspira al pòdium mundial. Sí, sí. I ara el que anirem a valorar és la defensa. La defensa posicional d'aquest Reus Deportiu Virgínies. La defensa és una de les coses que més ha canviat amb aquest inici de temporada. Ja amb Lliga Catalana ho vam veure. És un equip que puja a defensar molt més a mitja pista, que en situacions de canvis, això sí que ho fa com l'any passat, quan la bola ve de sota sí que canvien. Han guanyat molta agressivitat amb aquests canvis, després ja els veurem, i fixem-nos la defensa fins on la pugen, fins i tot més enllà de la línia de mitja pista.
Aquí van a doblar les valles i amb sortides de darrere de porteria per aconseguir robar les boles i aconseguir treure contres. D'acord? Aquí veiem una situació amb un creuament aquí mitja pista que no canvien, aquí la consigna crec que és no canviar. En canvi, quan la bola, ara després ho veurem, amb un moviment que al Joan, per exemple, li agrada molt fer en atac, Romà fa un bloqueig, un dels millors bloquejadors del món, i Companyo surt a buscar la bola per evitar el xut de Sergi Canet, que hem dit abans que és un molt bon xutador als dos costats. Amb aquesta jugada que acaba, amb la jugada que hem vist abans, amb aquest 2 contra 1, que acaba amb el Raül passant per darrere la porteria, i aquí una altra jugada de defensa que també volies destacar. Aquí veurem exactament el mateix moviment, Romà va a bloquejar el Joan, i aquí la consigna, pum, el canvi de Raül per evitar el xut. Aquí el Raül potser flota una miqueta perquè el jugador no és tan xutador com l'altre que havíem vist anteriorment. Però bueno, veiem la consigna, és molt clara. I ara ja comencem a valorar les accions de Martí Zapater, perquè va encaixar 3 gols, però els 3 gols que va encaixar, diguem-ne que poc hi podia fer. Sí, són gols que es poden encaixar perfectament. Estem davant d'un porter que poc té a veure tècnicament amb el Càndid, és un porter que li agrada molt més dominar aquesta situació de passo de balla, amb genoll a terra, és un porter més corpulent, molt sobri i que va parar moltíssim. Va tenir molta feina, la va treure, crec jo, que amb òptimes condicions, va transmetre molta seguretat als companys i una cosa que jo sempre dic dels porters, l'última bola l'has de parar perquè és on realment et juguen les garrofes i aquesta va ser l'última bola del partit, amb una posició tapant molt bé el primer pal, posant el cos, un jugador, en aquest cas porter, a destacar pel seu debut i els segons 3 punts que aconsegueix el Reus, ja porta 6 punts, 6 de 6. I aquesta és la jugada polèmica del partit perquè faltant escassos 10 minuts el Romà patina, intenta passar la pilota a l'interior de l'àrea Borja Ramón, la pilota rebota en el patí de Felipe Castro i en primera instància els jugadors del Palafrugell celebren el gol, però el col·legiat de seguida va dir que allò no era gol, Ricard. Primer, en atac, sempre has de cantar gol, davant del dubte, has de cantar gol. A mi en directe em va semblar gol, però després veient la repetició, el jugador del segon pal fa com un gest amb el peu. Jo crec que toca la bola amb el peu, l'àrbit és el primer que pita peus, la bola contacta amb el peu expressament, amb la qual no ha de valdre absolutament res més, no gol, i de totes formes, davant del dubte, toca donar la raó a l'àrbit, perquè amb una jugada així tampoc en discutirem. Doncs bé, Ricard, Edu, aquesta és l'anàlisi d'aquest Reus 4 per la Palafrugell 3. Bona anàlisi i compte perquè la setmana vinent tindrem una anàlisi que valdrà molt la pena, com tots ells, lògicament, però és que la pròxima setmana, Ricard, prova de foc perquè ve el Barça. Prova de foc, ve el Barça, tots tenim moltes ganes de veure fins on pot arribar aquest Reus i crec jo que és un examen que el Reus ara mateix, m'atreveixo a dir que voldria jugar demà mateix contra el Barça, un partit del que tots els aficionats tenim ganes de veure, mesurar les forces contra el tot poderós Barça, i el Reus té ara mateix molt bones sensacions. Bé, doncs, Ricard, gràcies com sempre, dilluns ho analitzem tot plegat. Aquí estarem. Fins ara, Joel. Fins ara. Anem a l'entrevista del Cercle Central d'aquesta setmana. I avui a l'entrevista del Cercle Central parlarem de futbol. Ens visita, tal com dèiem al principi del programa, el Marc Carrasco, l'entrenador del club de futbol Redis. Marc, què tal? Benvingut al Cercle Central. Moltes gràcies. Feia uns mesos ens visitaves com a entrenador de la Fundació, de juvenil de la Fundació, coordinador. Les coses han canviat, han passat mesos des d'aleshores. Ara al capdavant del Redis, amb un inici, si més no, il·lusionant, no? Suposo. Sí, bueno, ha canviat que el Redis de forma simbòlica forma part també de l'estructura de la Fundació per aquesta col·laboració entre els dos clubs, creant una miqueta doncs, aquest projecte de futbol a la ciutat. Em van encomanar la funció de ser una mica el responsable i jo encantat perquè, bueno, perquè ja sabeu que al final tot el que tingui a veure amb el futbol i el futbol de la ciutat i en aquest cas el que estigui relacionat amb la cultura del Reus, doncs per mi és important i sí, i hem començat il·lusionats però des del primer dia, de forma indiferent, independentment dels resultats de les primeres jornades. La primera jornada va guanyar contra el Morell i aquest cap de setmana veniu d'empatar contra el Cambrils Unió en un partit que se us va posar a costa amunt, el Bou va acabar remuntant i en els últims minuts el Cambrils va acabar empatant. Sí, el Cambrils és un dels equips potents del subgrup, crec que és un camp complicat
i bueno, l'equip potser no va estar en la seva millor versió, sobretot la primera part. La segona part vam donar un pas endavant, vam anar a parar el partit, vam ser capaços de capgirar el marcador, vam tindre la possibilitat de l'1-3 que se'ns va anul·lar, que poguéssim haver arribat al final del partit o encara al final del partit de forma més còmoda. Al final se'ns va escapar, doncs bueno, ens toca corregir errors i seguir treballant. Mm. En parlàvem l'any passat, la temporada passada, aquí al Cercle Central amb el Marc Carrasco, que l'objectiu del Redis també era aconseguir donar sortida, no?, a aquells juvenils de la Fundació, però també fent alguns fitxatges. Per això et volia preguntar, no?, com s'han adaptat tant juvenils que han pujat en aquest primer equip com també els nous fitxatges, com s'han adaptat a l'equip, a la categoria en general, que la segona catalana és una categoria diferent i molt, molt competitiva. La veritat que jo crec que ha estat molt fàcil, perquè dels 23, 17 han passat pel futbol base del Reus, és a dir, hem tingut contacte amb ells en algun moment. Alguns acaben del juvenil que portava jo l'any passat, i la gran majoria tenen relació personal entre ells. Per tant, bueno, crec que ha estat un període de coneixença, d'intentar integrar-nos els uns amb els altres, però crec que ha estat fàcil perquè tots al final en algun moment hem passat pel futbol base de Reus, i crec que aquesta adaptació a la cultura que nosaltres busquem o al simbolisme de l'actual projecte ha estat molt fàcil. La propera setmana jugueu contra el filial de la Pobla, serà el tercer partit consecutiu fora de casa. Ha hagut un problema amb la gespa de l'estadi municipal, que no estava precisament amb les millors condicions possibles, podríem dir-ho així. Ha estat més complicat aquest inici del fet de jugar tres partits seguits fora? No, ens hem d'adaptar a les circumstàncies tal com venen. És que al final no hem de trobar excuses al que vagi passant, sinó intentar buscar millorar en funció del que vagi passant i intentar adaptar-nos el més aviat possible a les circumstàncies. Hi ha coses que no les podrem canviar i que no depenen de nosaltres. Per tant, per nosaltres en cap cas ha estat un problema el tenir que jugar aquests tres partits fora de casa. En principi, en dues setmanes contra la Floresta serà l'estrena del Redis a la que serà la seva casa, que és l'estadi municipal, on allà us trobarem amb els aficionats, que tampoc us han deixat sols en aquestes primeres jornades. Hi ha hagut un grapat d'aficionats que us han acompanyat en aquests dos primers desplaçaments. És important, no?, també, el fet d'anar atraient a la gent, i molts d'aquests aficionats, a més, a banda de ser alguns seguidors del Redis, alguns d'ells, molts d'ells, són exaficionats del Club de Futbol Reus. Sí, la veritat que molt contents per aquesta situació, que puguem sentir el calor d'aquesta gent tan a prop, que s'hagin integrat de forma tan positiva en el que és el projecte, en el que jo crec que haguem connectat des del primer dia tan bé equip amb afició, i evidentment el projecte simbolitza alguna cosa que crec que ens integra a tots i que ens fa estar tots units. Per tant, com bé els deia jo als aficionats la setmana passada, per nosaltres, més enllà d'intentar fer les coses bé per guanyar, crec que també tenim un grau de responsabilitat per fer-los feliços a ells després de no poder disfrutar de futbol durant dues temporades. Què els diries a aquests aficionats? Sé que aquestes setmanes, ara ho deies, no?, que has pogut mantenir contacte amb alguns d'ells, però està clar que ara mateix el projecte és nou, neix aquesta temporada, segona catalana, amb el Redis, però l'objectiu és l'ascens sí o sí, és a dir, els aficionats han d'estar engrescats en que aquest any el Reus, el Redis, ha de ser equip que ha de lluitar sí o sí per l'ascens a la primera catalana? Em sap greu dir-te que em vas fer aquesta pregunta amb el juvenil i avui t'he de contestar el mateix, que crec que l'objectiu principal és arribar el millor possible contra la Pobla, i a partir d'aquí doncs el següent, que tu has dit qui era, jo ni me'n recordava. Per tant, jo crec que els aficionats i nosaltres hem d'estar engrescats per aquest proper partit, i a partir d'aquí veurem fins on és capaç d'arribar l'equip. Però el que sí que tenim clar és que ens ha de marcar una mica el sostre el propi verd, no?, el propi camp. I això radica sobretot en el treball diari, en intentar ser el millor grup possible, en intentar dominar les situacions esportives i, evidentment, doncs, que la gent estigui molt a prop nostre i que segueixi seguint-nos i que estigui igual que fins ara, i que nosaltres els hi puguem donar aquestes alegries perquè ells segueixin tan enxufats com fins ara.
pilotes fora, del Marc Carrasco, i partido perdido. Sí, i tant. De fet, ara em comentaves que pràcticament no sap ni el pròxim rival. A dia d'avui, són dues jornades que portem a la categoria, el Roda de Barà és el rival a batre, és l'únic equip que ho ha guanyat tot, els dos partits, dues victòries, però per als aficionats heu de saber que els tres primers classificats són els que es classifiquen després per a jugar una promoció d'ascens. Ara mateix el Redis estaria en aquesta tercera posició, és a dir, amb disponibilitat de disputar aquesta fase d'ascens amb els altres tres primers classificats de l'altre subgrup, que és el de Terres de l'Ebre. Vas mirant, sé que em diràs que no, però vas mirant de reull també a l'altre subgrup? Perquè no, no poden ser els vostres futurs rivals. Et soc sincer, no miro el meu subgrup, pues, com per preocupar-me de l'altre. No? Fins ara no hem mirat res. Si sí, és cert que ens intentem informar de pràcticament totes les situacions dels equips rivals, bé visualitzant-los en directe o bé algú del cos tècnic va gravar. És a dir, tenim informació dels rivals, però t'he de ser sincer, no he mirat la classificació. Me n'acabo d'enterar que el Roda és el primer, me n'acabo d'enterar que nosaltres som els tercers. Crec que és molt aviat i que ens hem de preocupar del dia a dia i sobretot d'encarar la setmana amb la màxima il·lusió possible per arribar en les millors condicions a la Pobla, i a partir d'aquí, quan arribi el final, doncs veurem en quina situació estem, si al final entrem dins aquesta nova lligueta dels tres equips o no. I és que ens queda molt lluny tot això, i quan més hi penses, jo crec que el futbol, quan penses en 15 dies més enllà, et mereixes. Per tant, millor preocupar-nos d'aquesta setmana i el que vingui més endavant. Doncs no ens mereixem i anem a partido a partido, com diu el Marc Carrasco. Marc, com sempre, un plaer, i moltes gràcies per aquesta temporada. Estarem ben pendents del que feu cada jornada. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres anem a fer un repàs a la crònica poliesportiva d'aquest cap de setmana. I per acabar el programa d'aquest dilluns, anem a fer un repàs a la resta de resultats que ens deixa el cap de setmana. Joel Gomis, hola de nou. Què tal, Edu? Doncs bé, començarem repassant la crònica del partit d'aquest Redis contra el Cambrils Unió, amb aquest empat a 2 que just ara parlàvem amb el seu entrenador, amb el Marc Carrasco. La segona jornada de la segona catalana presentava el primer plat fort del curs amb el duel que enfrontava el Cambrils Unió i el club de futbol Redis, dos dels candidats a quedar entre les tres primeres places que donen accés a la fase d'ascens a la primera catalana. En un partit que va ser igualat, Antonio Domínguez va avançar l'equip de la Vila Marinera amb el primer gol al minut 38 de la primera part, a la sortida d'un córner. Quan semblava que s'arribaria al descans amb un marcador advers als interessos reusencs, Uri Benito va empatar el partit amb un autèntic golaç de falta, una diana que donava aire als de Marc Carrasco. A la segona part, el Redis va continuar collant el rival i va marcar un gol que va ser anul·lat, tot i que dos minuts després, una jugada individual de Marc Blasi va ser aturada pel porter local, un refús que va ser aprofitat per Eric González, que va situar l'1-2 en el marcador. Semblava que el Redis s'emportaria els 3 punts, però al minut 83, Miquel Torondel va anotar el 2-2 definitiu després d'aprofitar un refús de Ròdenas a l'interior de l'àrea petita del Redis. D'aquesta manera, el club de futbol Redis se situa tercer del subgrup 8A de la segona catalana, amb 4 punts. La setmana vinent, els de Marc Carrasco jugaran el tercer partit consecutiu fora de casa. En aquesta ocasió, serà al camp de la Pobla de Mafumet B. Bé, doncs aquests són els gols d'aquest empat del Redis contra el Cambrils Unió, 2-2, que en parlàvem fa uns minuts amb el seu entrenador, amb el Marc Carrasco. Què més, Joel? Doncs Edu, aquest cap de setmana tindrem la novena cursa de la dona, una cursa que recupera la presencialitat després de l'aturada en format virtual l'any passat per culpa de la pandèmia. Com sempre, a Canal Reus en farem un seguiment especial. La cursa de la dona recupera la presencialitat en la seva novena edició després que l'any passat s'hagués de fer en format virtual per culpa de la pandèmia. La cursa ja s'ha consolidat com un dels esdeveniments esportius amb més participants de la ciutat i enguany se celebrarà aquest pròxim diumenge, dia 3 d'octubre. Tot i recuperar aquesta presencialitat, la cursa també s'ha adaptat als protocols de prevenció de la Covid-19 i ho farà establint punts diferencials de sortida i arribada, així com també la realització de sortides esglaonades separades en 4 franges. El recorregut mantindre els 4.400 metres i la finalitat solidària, que en aquest cas serà a favor de la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre. El preu de la inscripció és de 12 euros i les participants podran recollir anticipadament el seu dorsal al pavelló olímpic municipal. La sortida serà al carrer Josep Sardà i Cailà, al Mercat Central, en 4 hores diferents. Les sortides seran a 9:45, a 10:15, a les 11 i a 11:45. Totes tindran una limitació de 600 participants per franja. Aquestes hauran de portar la mascareta fins als 150
50 metres d'haver iniciat la cursa a l'alçada de la Casa Rull. Com cada any, Canal Reus farà un seguiment especial de la cursa de la dona amb un programa el dilluns dia 4 d'octubre, l'endemà de la cursa, just després del Cercle Central. Bé, doncs diumenge tots a la cursa de la dona. Joel Gomis, un plaer. Fins la pròxima. Adéu, Edu. Ho deixem aquí. Tornem dilluns, com sempre, a 8:45, aquí al Cercle Central. Que vagi bé la setmana. Adéu. Espai patrocinat per Essent Free.